Guillermina Medrano, mestra del Col·legi Sant Vicent Ferrer de Llíria. Guillermina Medrano, mestra del Col·legi Sant Vicent Ferrer de Llíria. Guillermina Medrano Aranda, 1912-2005, fou mestra i directora del col·legi que actualment es denomina Sant Vicent Ferrer abans de la Guerra Civil. Especialment coneguda per haver estat la primera dona nomenada regidora de l'Ajuntament de València en 1936, hagué d'exiliar-se en 1939 i continuar la tasca docent a col·legis de la República Dominicana i els Estats Units. Fou amiga, entre altres, del Premi Nobel Juan Ramón Jiménez i de la seva esposa, Zenobia Camprubí. El seu enorme prestigi professional fou reconegut, entre altres institucions, per la Universitat de Harvard el 1965, pel govern espanyol el 1986 i per la Generalitat Valenciana l'any 2000. Una trajectòria de vida, infància i joventut. Nasqué a Albacete el 8 de desembre de 1912, filla del mestre Guillermo Medrano Cortés, de Ellín, i de Figenia Aranda Zalbe, de la Rada. Molt poc després morí son pare i amb sa mare passà a viure a València, on residia la seva família materna. Cursà batxillerat a València i estudià magisteri en l'Escola Normal, on obtingué el títol de mestra primera ensenyança. No pogué presentar-se a les oposicions convocades en 1931 per no tenir suficient edat, però aprovà l'examen oposició que li permeté ingressar al nou pla professional de magisteri, que li garantia l'accés directe a la docència pública en acabar els estudis. Una vegada acabada la carrera i d'haver fet el curs obligatori de pràctiques, trià com a destí les escoles graduades de Llíria, el nostre col·legi, inaugurades en 1931, on ocupà plaça de mestra. Degut a la seva titulació, aquest nomenament portava aparellat el de directora. Així coincidí amb altres mestres molt innovadores, com Genoveva Pons Rocher i la mestra de pàrvuls Paquita Sanchis. Una trajectòria de vida, la Guerra Civil. Militant de les joventuts d'Izquierda Republicana i afiliada al sindicat de mestres de l'UGT, en gener i febrer de 1936 participà intensament en la campanya electoral a favor del Front Popular. El 25 de juny de 1936 es convertí en la primera dona nomenada regidora de l'Ajuntament de València. En el mes de juliol, només començada la Guerra Civil, és nomenada directora de l'Asil Santa Eugènia a València, on eren acollits xiquets amb necessitats de protecció, al qual canvia de nom, Casa de la Infància Giner de los Ríos. També participà en la recepció de refugiats a València des de localitats properes als fronts de batalla. En febrer de 1937 cessà la gestora municipal de la que formava part i després s'instal·là a París com a representant de les joventuts d'Izquierda Republicana en l'Aliança Juvenil Antifeixista. Y después me marché a París representando a las juventudes para recaudar fondos y cosas para ayudar a los niños españoles. Una trajectòria de vida, l'exili, de França a Santo Domingo. Quan acabà la guerra residia a París, on ocupà el càrrec de secretària de Diego Martínez Barrio, president de les Corts de la República en el Comitè d'Ajuda a Espanya. En el mes de juny, les gestions de Guillermina permeten que el seu espòs, Rafael Supervia, refugiat en un camp de concentració del nord d'Àfrica, aconseguirà viatjar fins a França per reunir-se amb ella. Entre 1939 i 1941, mentre estava a l'exili, fou sotmès a expedient de depuració per les autoritats franquistes, que acordaren separar-la de la docència per abandonament de destí. En 1939, i en companyia del seu espòs i de sa mare, embarcà amb destinació a Mèxic. Salimos de España y no nos importaba dónde íbamos. Lo que queríamos era salir de Europa, ir a América
y establecernos en cualquier parte y empezar una vida que no teníamos. Y en efecto, pues eso es lo que pasó. Salimos y llegamos a la República Dominicana para parar, solamente parar, porque yo me había encontrado mal, yo me mareo mucho en el barco y le pedimos a los de la aduana si podíamos bajar a descansar y nos dijeron, me dijeron a mí, porque era yo la que estaba mareada y no me sentía bien, me dijeron, este es su país, ustedes están aquí en su casa, así que bajen ustedes y estén el tiempo que quieran. Tanmateix, en una escala tècnica en Santo Domingo reberen bones ofertes de treball, de manera que decidiren quedar-se a l'illa. Fins a 1945 visqué a la República Dominicana, treballant primer com a professora de l'Escola Normal i com a especialista de la secció tècnica del Ministeri d'Educació. Després, en 1941, fundà i dirigí durant 4 anys l'Instituto Escuela de Ciudad Trujillo. Entre les seues alumnes estigueren la filla de l'ambaixador dels Estats Units i una filla del president Trujillo. A més, en 1943 feu una estància a la Universitat de Columbia, Nova York, becada pel Rockefeller Coordination Committee. Una trayectoria de vida, profesora de español als Estats Units. Bueno, en Estados Unidos yo no tengo más que gratitud para Estados Unidos, porque llegamos allá, yo llegué ya de profesora de Sidwell Friends School, que es una escuela de cuáqueros, y mi esposo de la Universidad de George Washington. Y allí estuvimos trabajando, él como profesor y yo como maestra en esta otra escuela. En 1945 emigrà als Estats Units. Des d'aleshores i fins a 1978 treballà com a professora d'espanyol en la Sidwell Friends School de Washington, on arriba a ser la cap del departament. S'afilià a l'Associació Americana de Mestres d'Espanyol i Portuguès, que presidia en diverses ocasions. En Washington es relacionà amb Juan Ramón Jiménez i Zenobia Camprubí, i entre les seues alumnes estigueren les filles del president Nixon. En 1965, la Universitat de Harvard la guardonà amb el Premi de Professora Distinguida, com a una dels 4 millors professors de secundària dels Estats Units. La Universidad de Harvard, que sabes que es la más famosa de Estados Unidos, pues todos los años nombran a una persona. No es nada de dar un premio en dinero ni nada de eso, sino reconocer el trabajo que se ha hecho. Y a mí me tuvieron que reconocer el trabajo que yo había hecho en español en Estados Unidos. La importància d'aquest premi feu que rebera un homenatge en el Centro Republicano Espanyol de Mèxico. Després de jubilar-se, exercí com a professora assistent en l'American University de Washington. Una trajectòria de vida, retorn i reconeixements. Després de la mort de Franco, en 1975, visità en repetides ocasions València, on regressà definitivament en 1988. En 1986, el govern espanyol li imposà el Gran Llaç d'Isabel la Catòlica. En anys posteriors rebé també el Premi Dones Progressistes, el Premi Rosa Manzano i el Premi Isabel Ferrer, aquest últim de la Generalitat Valenciana. En 1999, l'Ajuntament de València li dedicà un carrer en la pedania de Borbotó i, en 2003, l'Ajuntament d'Albacete li dedicà un altre carrer que travessa el campus de la Universitat de Castella-La Manxa. Abans d'això, havia fet donació de l'arxiu Supervia Medrano a la Biblioteca Valenciana i havia coordinat el llibre Nuevas Raíces, Testimonios de Mujeres Españolas en el Exilio. Morí a València el 28 de setembre de 2005.